cosa és que aquesta història està plena de versions i costa saber quina és veritat i quina és mentida. Ara vam començar la seva relació amb una mentida. Home, em sembla que ja sóc prou gran, no per saber quins són els perills d'internet. Doncs Em va dir que es diu Marcel i el vaig conèixer gràcies a aquest llibre. Xènia, perdó, sé que han passat 2 dies, però aquí on estic no em puc connectar gaire. T'han enredat com? T'han enredat? Per internet. És que tot era mentida. Ets el millor. La que sort, tio. La vas matar tu? Sí.